T'ha passat mai que a les teves plantes els hi comença a sortir un polsim blanc a les fulles? Aquí potser no es veu gaire, però ja t'ho dic jo, que això són fongs. Si potser tenim massa plantes juntes, hem d'anar controlant, perquè també poden sortir a la tija i és molt millor prevenir que curar. I aquí la tenim, la solució. Llet. Tan fàcil com això. I barat. Ho barrejarem amb una mica d'aigua i només necessitem un pot d'esprai, com aquest. Jo ho barrejo meitat i meitat, llet i aigua, i ja ho tenim, ja podem anar. En tirarem sense por, per tot arreu, per dalt, per baix, per dins, perquè això no farà mal. Això sí, que no sigui a les 12 del migdia si ha de tocar el sol de ple, perquè si no acabaria cremant les fulles. Avui és un dia nuvolat, així que és perfecte. També serveix com a prevenció. I fins i tot amb les tomaqueres pot servir una mica com a fertilitzant, a part de prevenir que s'enganxin els fongs una planta amb l'altra. Si veieu que ha de ploure i fer una miqueta de calor, ja podeu estar preparant el vostre remei casolà antifongs perquè de ben segur que el fareu servir.